Els de primer i segon, que colorits que van, disfressats de l'època medieval. Dames, bufons i cavallers, tots eixerits com els cimers. I allà hi ha els neandertals del tercer. Aquests sí que són primitius. Llances, ossos i vestits de pell. Avui els més antics els ha trobat ser. I de la prehistòria anem al Renaixement. Mireu tota la classe de quart, quina elegància i quins rulos. Aquests sí que volen anar decents. Els de la classe dels esquimals, mireu-los quin tret que tenen. Fixeu-vos que pesquen amb grans punyals. Creieu que els de cinquè fan classe als iglús? No sé com poden. I els egipcis de sisè, les piràmides anaven. Molts misteris encriptats, lluents vestuaris porten en abundants quantitats. I secundària, ja veig que els romans de primer, tan xerraires infantils, com si de primària encara es tractés, els hauríem d'agafar vils. I mireu quins grecs, immens! Els millors mediterranis ja no són contemporanis, però de iogurt ens han deixat plens. I els més grans de la casa, ESO, tercer i quart. Quina colla de vaquers i d'indis que heu creat. Entre plomes i pistoles i botes de pell i talons, feu força gresca i xerinola i deixeu els llibres als racons. Sí que veig que bé ho heu fet. Això són disfresses, sí senyor. Tot aquest alumne... Thank you.
Ei, Carnestoltes, que volen fer una foto? No. Hola. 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 Si no, ningú està pel·lícula.